Doncs avui farem cervesa. Hem triat una brown ale, que serà una malta, una cervesa torrada, i utilitzarem malta pale ale, malta ahumada i malta biscuit i malta Munich 25. Extraurem el sucre d'aquest gra, que està maltejat, i l'introduirem en un cubell que està aïllat i li posarem aigua calenta. Tirem una malta biscuit. És un tipus de malta que li donarà un aroma curiós a malta. Tirem una malta fumada, que fa una olor ben peculiar, a fum, que això li donarà també un aroma especial a la nostra cervesa. Doncs el que tenim que fer ara és escalfar l'aigua a 78 graus, com tenim ara. Mireu, veieu? Ja podem apagar el foc i començar el macerat. Apaguem el foc. Molt bé. I ara començarem a tirar una mica d'aigua, un rajolí, i començarem a tirar la malta. És important tenir una cullera a prop perquè tenim que anar remenant el gra. És important que el gra sempre estigui ben mullat. Veieu? Es diu, aquest procés es diu empastat. Veieu? La consistència ha de ser aquesta. Sense gaire, molta aigua no. Té que ser una consistència que la cullera es quedi de peu. Una consistència en què la cullera li costi caure. Ara, aquesta pasta la tindrem que tenir una hora i mitja a dues hores que l'ententa dins d'aquest tanc. Doncs tanquem el tanc. I com hem dit, ens hem d'esperar que la malta extregui els sucres i fins d'aquí una hora i mitja. Doncs ara collirem el llúpol. És una varietat d'aquí d'Espanya, a Castella, que es diu nuguet. Són aquestes floretes que ens donaran aroma, amargor o gust segons el moment en què fiquem a la cocció, que després ho expliquem. Després d'una hora i mitja d'espera, que pot ser entre una hora i mitja i les dues hores, obrim el tanc, on tindrem el nostre most a punt de sortir. Doncs ara hem tingut a la olla bullint el most durant 40 minuts amb una primera edició de llúpol, que li donarà el sabor amarg a la cervesa. I aquest llúpol la tornem a afegir ara un quart d'hora abans d'apagar el foc per donar-li gust al llúpol. Per saber si anem bé amb la nostra cervesa, el que hem de fer és una mesura de la densitat. Col·loquem un densímetre. Això ens dirà la quantitat de sucres que té la nostra cervesa. Més o menys tenim una densitat de 1055. Per tant, anem bé amb la nostra recepta. Afrontem l'últim moment de la cervesa, que seria passar de la olla al tanc fermentador. I per aconseguir-ho hem de refredar-la. Hem de refredar-la el més ràpidament possible. Com ho aconseguim? Doncs connectem l'aixeta que tenim a sota de la olla a un intercanviador de plaques. Ja passa per aquí. Com veieu, ja està sortint. I aquesta és la nostra cervesa que toquem el tub i veiem que està freda. I ja per acabar, i per donar-li realment el que és la cervesa, afegirem el llevat. Ja ho tenim. La cervesa està a punt de fer-se. Molt bé. Ja hem arribat a l'última etapa de la cervesa. Hem tingut la cervesa fermentant durant dues setmanes. Hem fet un trasbàs entremig per eliminar els llevats i tenir la cervesa ara més clarificada. Agafem l'ampolla, que voldrem embotellar, la col·loquem a dins del dosificador i senzillament omplim. Com aconseguim que dins de la cervesa, dins de l'ampolla que hi ha cervesa, tingui gas? Alimentarem els llevats que encara ens queden aquí. I ho farem en aquesta vegada amb concentrat de poma. Ja tenim la nostra cervesa a punt per poder ser consumida d'aquí com a mínim 3 setmanes. Els llevats es menjaran el nostre sucre, generaran gas
el gas no pot sortir perquè està de xapa i per tant tindrem cervesa amb gas. Molt fàcil.